Hola, bon dia. Us parlo en nom de l'equip de suport psicològic de l'Hospital Josep Trueta. Continuem amb els vídeos sobre com fer petites desconnexions durant la vostra jornada laboral. En aquest cas us oferim una tècnica d'atenció plena. Consisteix en una de les múltiples vegades que us renteu les mans, en centrar-vos en el moment present, en fixar-vos com us va caient l'aigua freda per les mans, com us poseu el sabó, com us ensaboneu, i anar-vos fixant en cada un de les experiències i dels sentits que esteu utilitzant. El tacte, la vista, l'olfacte, deixeu que caigui l'aigua, noteu la temperatura. És un moment, màxim 2 minuts, en què us esteu centrant en l'aquí i en l'ara, en què pareu per poder continuar endavant. Esperem que us sigui d'ajuda i ens veiem en els propers vídeos. Per qualsevol cosa, sabeu que estem al vostre costat.